Estàs esmorzant, Jan? Cereals amb llet. Cereals amb llet? Sí. I estan bons? Sí, mira. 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 Open your mouth. Yippee! I want One, cereals. cereals. Big or small? Molt big. Molt big. Very big. Oh, look at that big cereal. Open your mouth. Okay. No, it's not hot. Hot, hot, hot. Is it hot? Sí. Yes? Open your mouth. Okay. Which one? Hot? Okay. Hot? Is it hot? Hot. Hot. Aquest. Aquest. Key. It's a key. Exactly. A key. And who knows what surprises it might unlock. How exciting. Yes, and you know if I... That's amazing. It looks like Què hi haurà aquí dins? it is a keyhole, Pocoyo. Què hem anat a comprar, Jan? Sí. Una màquina de cosir. Oi que sí? Sí. Hem anat a comprar una màquina de cosir per l'Olor. Perquè ara fa cursos i s'apunta molta gent i alguns no tenen màquina, oi que no? I llavors què hem fet? Posar la màquina a la mama. I està contenta ara? Molt o poc? Molt. Moltíssim. A veure, la llengua? Maya, reporting for duty, sir. Lily is out of danger, and I'm totally available for your search. Good. We're going to search the northwest sector of the meadow today. Hands, move out. Molt bé, Super 3. Molt bé. I això? Què fas? Puc. What do you wanna do? Què vols fer? What do you wanna do? Aixecar la taula. Let me help. Deixa'm que t'ajudi. Que no vull fer entrar sol. No, No et cal. estàs morena ja. No vull fer entrar sol. Estàs intentant posar això, però diguéssim que t'ha quedat enganxat el fil d'estent. On vas, on vas? Estem preparant per l'estiu ja. Va, vés amunt. També inflar la piscina, posar el parasol... Ja està, estem a juny. Els peus ben apretats. D'aquí res, juliol, l'agost, setembre, ja està, ja s'ha passat l'estiu. Millor començar-lo a disfrutar des del principi. Papa, mira quan t'estàs inflant. A veure, amunt, Amunt, avall, de primer fins dalt. Vale, ara avall. puix, Va, puix. va, ara Ai. avall, ara avall. Vinga, tots bons. Mira, ja en tenim un d'inflat. Mira quina rodona tenim. Mira. Ai. La piscina està rebentada. Només es pot inflar un dels dos flotadors. L'altre està xungo. Hem de comprar parxes. Però el gent s'ho passa igual de bé. Vaig a buscar. Joan, m'ajuda que caurà, Vinga. Del cotxe. Sí. Oh, Molt bé. molt bé. A veure. Molt bé. Vinga, i ara cap allà. Molt bé. Ratona.
Ui. Molt bé, vinga. I ara fes-lo tornar. Ui. Hola, loco. No ho fas tu, Jan? Sí. Ui. Té. Molt bé. Ui. Molt bé. Molt bé. Bon nano. Nani, mira, em sembla pel roll. Ai, ai, ai. Toma! És nen, és nen. Sí, sí. Hola, Jan, que bruto que ets. Més. Sí. Vale, va, torna-ho a posar. I ara toquen puzzles. Vinga, desmunta'l. Espera. Espera. Ah, vale, que ho fas tu. Vale. Mira com ho sap fer-ho per treure el puzzle, veus, papa? Ah, molt bé. Això fàcil. Se fa així, veus, i llavors podem pillar-ho. No lo vull. Què? Bé? A veure, què és això? Regadora! Ràpid, ràpid. Mira que ha anat ràpid, fixa que ha anat ràpid. Papa, ha estat un segon. Vale. Molt bé! Bàsquet! Aquesta que fas? Quin és? Aquest d'aquí, aquest arbre. Veus aquell arbre Aquesta que hi la ha una Maria rosa? Doncs és aquest. Allà? Allà és a Cala Maria Àngeles. Crida-la. Maria Àngeles. Maria Àngeles! Ah. Maria Àngeles! Va, vinga, 1, 2... Hola! Hola! Ara jo, va. Hola! Però com ho has fet? Mira. Mira, Jan, se'ns ha colat. Allà, Seu. allà. Ho veus? Ho veus ara? Se'ns ha colat aquí, la plataforma. Que la Ara veus? l'haurem d'agafar, oi, Jan? Que la veus? Sí. Vinga. Ja l'hem recuperat! Recuperat. Yipi! Perquè toqui. Vinga, avall. Patapum. Colxa. Colze. Peus. Peus. Cap. Cap. Pit. Eh? I pitu. Pitu. Pitu? Mira què faig. Oh, molt bé. Tu també. Faig un ull. Li farem un susto. On està? Jan, on està la mama? Allà. La mama! Què fas aquí banyant-te a les fosques? Era de fer un susto. Ah, pensava que t'estaves banyant així. Mira què faig. Miro. Mira. Quina tarda. Ara tu fes així. Ara jo. Aquí no. Ah, no? Aquí. Aquí mira, aquí mira. Colxa. Colze. Peus. Peus. Cap. Cap. I pit. Eh? I pitu. Pitu. Pitu?